baby, tell no lies. You're always asking what it's about. Now listen to my replies. You say to me I don't talk enough, but when you're unbelievable. De les travessies de fa 12 anys que em van operar del cor i des de llavors pues, el meu metge em va dir mira Pere, tindries que fer travessies, que això va molt bé i després de l'operació que t'han fet pues, jo crec que et anirà molt bé per posar-te en forma. I des de llavors pues, faig totes les travessies, la de Roses, aquesta, la de les Isles Medes, la de Banyoles, la de Tossa. Jo soc de Platja d'Aro, de Sant Antoni de Calonge. I abans no nedava? No, nedava sí, però no en plan així, de dedicar-me bastant com ara, no? I ho faig molt també per la salut i perquè m'amotiva, no? You're unbelievable.